Catalina Omar, una humil pagesa, va saber aprofitar l'oportunitat d'aprendre lletra i obtenir una educació difícil d'aconseguir en aquell temps, i més per a una dona. Va ser una dona lluitadora, emprenedora i avançada a la societat en la que va viure. Una societat per a la qual va lluitar, encara que aquesta li donés l'esquena fent-la el centre de burles i crítiques. Catalina Omar, encara avui desconeguda, enfront de l'arxiduc Lluís Salvador, viatger, escriptor, científic i gran enamorat de la Serra de Tramuntana. Tots els integrants d'aquesta obra han treballat amb ganes i molta il·lusió. Esperam que vos agradi. Catalina, que és una feina tan guapa, aquesta.
A la fi, ja era hora, ja fa hores que s'ha portat el sol, mi querida. Ai, dona Tanera, quin revenent més amorós. És que no et dona gust de tornar a casa. Que jo me pas tot el dia a l'ombra de sa cara. No estic en un segon aturat. Vinga, mon pare, que fa una cadira, vol que anem-te sonat de vins. Gràcies, que a mi no esperava menys de tu. Si se posa anar un poc tranquil. Jo estic tranquil, dona de Déu, tu ho saps. Vinga. Gràcies, tia meva. Gràcies. Oh, no esperava menys de tu. Ai, estic rebentat. Rebentat, perquè tothom me manda feines. Tothom me manda feines. Que si s'estantaria, té una pota coixa. Miquel, per a Godó. La porta de rebost, li falta espany. Arregla, li falta un pet. Arregla, i això no és tot. Perquè el senyor no s'atura demanant-me feina, vol que li faci mobles nous. I tot el dia vaig amb un pan de llengua de fora. Però, Miquel, no te queixis, que almenys nosaltres tenim feina. Sí? I podem fer qualque duro. Sí? No tothom pot dir la mateixa. I parlant d'un altre assumpte. Digues. Demà. Sí. Quan la Catalina te dugui el dinar, anau a parlar amb el senyor a veure si tindria qualque feina per ella. Oh, mare, jo som molt jove. No vull fer feina amb aquest home. A més, quan dugui el dinar amb un pare, no me lleva els ulls de damunt, però és que me mengen els seus ulls. Oh, si és així, perfecte. És un bon partit. Escolta que aquest senyor diu tant un canal. De seguir, demà hi anem i ja està. I no guardes per bon gaire, perquè segons he sentit dir, totes les famílies hi envien els fills i les filles a fer feina per ell. Però hi ha una cosa, que segons les males llengües, aquest senyor entren i surten de casa i de mitja, que és el barco seu, femelles, joves i jovenetes, i jo no sé què deuen fer per allà. Però, Miquel, no diguis això davant la nina, que ja faràs por. Està decidit, demà hi anem i ja està. No hi vull anar jo a fer feina per aquest vell. És un vell. Està decidit, demà hi anem i ja està. Déu meu, quina doneta que m'heu donat. Pena dona. Ja és quatre coses, Miquel. No, reina, no. No diu res, no. No, no, no. Home, normal. Sí. Què? Feina. A mi no m'ho fa gana. Tu has d'anar a fer la feina que te digui. Jo, sí. De la cerca sal? De la cerca sal? Se sal, sí. No, però primer, tu demà hi vas. I a més, després vas a cercar sal. Sal de cocó. De cocó? Sí. Vaja, en tenim ben poc ja de sal. Pràcticament, els que no en tenim gens. Ben bé, això perquè el dinar d'avui ha estat bastant fart. Bé, ja m'ho fa.
I fine, no t'oblidis de l'Ubi, perquè avui m'he hagut d'empassolar tot el dinar amb aigua i crec que no és molt sol. Que és el que ja no podia dur res més, anava carregada com una mula. És que aquí tothom se queixa, menys jo, que no puc ni un moment de tot la teva. I ningú m'ho agraeix. Gràcies, reina meva, gràcies. Quina família i menys sola, eh? Hola, a dormir, a seure tot, que ja han voltat. I demà, mos han de xiquear ben prest. Senyor. I què va dir? Va dir que miraria de
no lo di un buon puesto de feina. Se està bé. Jo, l'únic que vull és que li doni una feina bona per ella. M'agradi, prova per dues vegades que sí, que li donarà una bona feina. Vinga, ja veurem, a veure què passarà. Sí. Gracias.
Bon dia, nina. Jo tinc preparada una sorpresa. Una sorpresa? M'agrada aquesta sorpresa, és bona. Aquesta és bona. Vist el gran progrés que has fet en la lectura, és hora de deixar de llegir contes infantils i passar a lectures molt més profundes. Començarem per el llibre de l'Amic i l'Amat, que és una obra d'en Ramon Llull, que per cert saps que va viure per aquí, però concretament a Miramar. Sí, ja, m'he de sentir parlar, però donar un llibre. Mira, mira, tens el llibre. L'amor neix del record, viu de l'intel·ligència i mor per oblit. Que emocionant, és un rascador. Avui mateix em llegiré tot. I a més, llegir-me tots els llibres d'aquesta biblioteca. Tot en el seu temps. Poc a poc, pas a pas, tot arribarà. És que és un rascador. A través de la lectura puc conèixer altres terres, altres persones, puc aprendre. Me passaria tota la vida llegint. Vinga, deixa temps per altres coses, que n'hi ha de molt i molt bones. A més, tinc una altra sorpresa per tu. Sí, ara que ja saps llegir i fer contes, ja estàs preparada. Preparada per què? Vas marxar? Preparada per a ser sa madona de s'estaca. Jo? Sa madona? Però això no és feina d'homos? I això, qui ho ha dit? No me diràs que tens poc, tu. Estàs sobradament preparada per això i molt més. Què me diu, Nia? Te veu brincar? Què li dic? Un sí és negat! Ara cridaré en Toni i li diré que ho prepari tot. I demà de matí te vull veure aquí. De bon de matí, per ja instal·lar-te definitivament. Gràcies, Massa Massa. Moltes gràcies. Puc anar a veure mon pare i mon mare i dir-les notícies? Clar que sí, nina. Vés de pressa. Però demà de matí t'ho vull veure aquí. Com va dir, Massa Massa. Aquesta nina és un àngel. Me té embadalit. Aconsellirà tot el que vulga. A mi me té conquerit. Ben conquerit. Toni, Toni! Qui som, senyor? Què desitjau? Vull que preparis tots els papers necessaris per fer dos contractes. Un anomenant a la Catalina, la nina, la Catalina Omar, la madona, madona de l'estat amb tots els seus drets i totes les seves obligacions. Però, senyor, us doneu compte del que esteu dient? Una Catalina madona de l'estat. Una dona, i a més jo. Ho heu pensat bé? Què dirà la gent? A més, creu que podran el càrrec? Això, d'això, no ho preocupis. Tu fes el que et dic, i la resta és un tema. Anem i deixem-hi. Així se farà, senyor, segon l'antic. Una altra cosa, espera un poc. Vull que preparis una assignació mensual de manteniment per ella i pels seus cans de per dia. Però, senyor, pels seus cans! Has de repetir tot el que té. Tot separat segons els vostres desitjos. Així ho has fet. Vaig a preparar-ho tot. Ho vull tot enllestir. Demà ho vull tot enllestir. Sí, senyor.
Com de costum, na Catalina, no tornes aquí, mira só aquí. Però ja saps, la teva, que amb això d'aprendre de llegir se passa tot el dia que el senyor. Tot el dia. I jo crec que si segueix d'aquesta manera, amb un tres no res, haurà acabat amb tots els llibres de la biblioteca. Jo ja no sé què pensar. No sé què deu han fet tantes dents. I tu què trobes? Jo que... O tant de bé. És que dona que pensar. Jo. Bon vespre, mon pare. Bon vespre, mare. Bon vespre, bon vespre. Què tal? Una notícia estupenda que m'adargo. Ai, que bé. Teniu davant vosaltres a sa Madonna s'està. Però ai, què diu? Però què diu? Que t'has tornat boja. Boja d'alegria, mon mare. Davant de mi m'he instal·lat allà. Tinc molta feina per fer. He de posar tot en marxa. Ai, senyor, jo estic en sos cabells drets. Vol dir, Catalina, vol dir, digue'ns la veritat, que els homes tots estaran a les teves ordres i t'obeiran com que tu demanaràs. No els aquelles altres. No. Som sa Madonna. Això és de... No. Què dirà sa gent? Què dirà sa gent? Que diguin lo que vulgui, que callen missa. I vosaltres, si voleu venir a veure-me, veniu a s'estar. Però què diu, Catalina? Ara hem perdut la nostra filla. Ai, quina... Tindré emparat, no me la Thank you.
sí, ja el coneixes. Sí. Ja no canviarà mai, eh? Sempre n'ha de tenir alguna entre mans. Alguna? Massa, diria jo, moltes. Després, la feina me toca a mi, tota, sempre. Però digueu, meu majestat, què fas? Necessitava sortir de la cort de Viena. Estava tan agobiada de tant de protocol i tan rodejada de gent. Sí, ho comprèn perfectament, majestat. A l'arxiduc li passa exactament igual. Aquí trobarà tota la pau que necessita. Des de la mort del meu germà, Maximilià, i el tràgic succés del meu fill, Rodolf, me vaig voler ser necessitat de sortir, de trobar-me a mi mateixa. Aquí es trobarà tota la pau que necessita. El meu cosí m'havia parlat molt d'aquesta bellesa, d'aquesta terra, d'aquests paratges i de la seva gent, principalment d'una lota de la periquilla. Sí, ha conegut una lota molt peculiar, na Catalina. S'han fet molts amics. Li ha entrat per l'ull dret. Ja coneixeu el vostre cos. Jo crec que som un poc més que amics. Sí, un poc més que amics. Jo també ho diria, que som més que amics. Bé, ja coneixeu de quin peu coixeja. Sí, jo ja conec el meu cosí de quin peu coixeja. Però jo tenia moltes ganes de conèixer la Catalina. I sap què dic? Vaig a fer una volta, veurement si veig en Lluís, i anirem a fer una volta cap a l'estàtua. Molt bé, jo continuaré en les meves feines. Però no has de fer tanta feina. Tinc més tard. Cosa. Què tal se comporta el meu cosí?
Perquè ja no vaig nou s'atura i deixarà anar de tu. Oh, és una persona excel·lent i molt culta. M'ha ensenyat a llegir i escriure. I té infinitat de detalls en mi. És excel·lent. És meravellós. I a més t'estima. M'ho ha dit molt seriosament. De veritat? Sí. Fins i tot està preparant un viatge per a Alexandria, Venècia i la Terra Santa. I fa compte que ha dit tot. A mi? Sí, de veritat? Que pensi! Ai, quina alegria! Bé, passem a una altra cosa. Esteu cosí. M'havia parlat molt de la bellesa d'aquesta terra, d'aquests paisatges i també dels paisatges naturals, dels animals i tot això. I sap que tinc pues una enveja sana de poder viure en aquesta terra. I perquè no es queda, que bé pareix. I també crec que no només és jo, també a tota la gent que ve i molt visita. Bon dia, tinguen. Estimades senyores, la vostra bellesa eclipsa l'impressionant natura que ens envolta. Tu sempre tan afalagador. Si no te fornigués, creuria que dur males intencions. Però com? No diguis això. Quina mala opinió que tens de mi. Què pensaràs, Nina? Ah, ja no pens res, no pens res. La teta Nina està mobilada per tu. Només, només, bueno, tot el que estàs fent, només té virtuts i privilegis i alabances cap a tu. I jo crec que tal que cosa no la tenc tan bé. Qual que de fet que farà patir, molt patir. I jo ho deixarem així. Val més. Bé, ja veig que m'haureu conegudes. Perdoneu la meva absència. M'he topat un jornaler i he fet unes animacions amb ell. Li he dit que li pagaria 5 sous si era capaç de fer-me una glona. Ah. No se preocupi, vostra Mercè. Mos han presentat, mos han conegut i és per això que mos produeixen tota la vida. No, mos han tingut molt bé. No és gens raro que t'hagis enamorat d'ella. És un privilegi de dona. Sou les meves dones preferides. Sou dues ànimes bessones. A tu, o què? Menys si tot us haurà de dir tantes moixoneries. Ah, no, se torni a l'altre. Bé, nosaltres volíem anar a fer una passejada per la muntanya i anar per la brisa de la muntanya. Sí, i a veure aquest paisatge natural, els camps dels ocells i els animals. I en mirem. Sí, sí. Anau, que jo tinc que solucionar encara un parell de coses. Va, sempre estàs en revoltat de dones. No les entenc, jo, la mà.
saps si ho faré bé, però parlo del son, no sé. Hòstia, hòstia, jo tenc molta sensibilitat, si molt ets amor, i don pau, i tranquil·litat, que tots els que m'agraden. Au, va, dona'm una mà i ajudem amb els mapes de Venècia. Una mà? Dona'ns els que vulguis de l'òpia. Passejades i contemplació. I doncs ha fet dir, visquem la vida que no sabem que mos depara el seu demà. I això ho sap d'experiència. I gaudir de tots aquests dies que mos queden per estar a Mallorca. I amb vostè passadors amb tu. És clar que sí, ho passaran molt bé juntes. Fins tard. Quina alegria torna a veure si n'hi ha més dones. Ja vos n'hi llorava. Que tal ha anat passejant? Molt bé, hem disfrutat. Aquest paisatge és que té i saques de vellós i meravellós. Però jo estic cansada. Ja no me queda més que retirar-me aquests dies que me queden cap a mi d'anar. I els avui haurà disfrutar un poc. Però ho deixaré tot sols. Fins més tard. Fins més tard. Ja ho tinc tot preparat. Què és el que de tenir més dit? L'equipatge, per dir ja amb el mig de Terra Santa. Ara et veu, ja? M'ho queda, eh? Es fa. Sí, jo em vaig corrent sense preparar. No, per aquí em vinc una setmana. Ai, que bé, quina alegria, que estic de contenta.
Ah, bueno, senyora, eh? Algun vi de Chicago. De Chicago? I quins negocis tenim? Però, nina, què dius a carta? No m'ho puc creure. Diu, reconeixement internacional, primer premi pel seu dia malvasia. Li donaran senyora per premi. Després dels premis de París i Madrid, aquell premi de Chicago fa que el nostre vi malvasia siga un dels millors del món. Enhorabona. Gràcies. Nina, ja te deia que de la feina surt el profit. Això ho hem de celebrar. Oh, sí, hem de fer una festa. Hem de fer una festa que ens convida a tots els jornalers. I, a més, vull que tots participin dels guanys que nosaltres obtindrem per aquest premi. En què pensa, Nina? També vull que totes les persones que facin feina a l'estat rebin el seu sou complet, malgrat no puguin fer feina per molt de mal temps. Ells s'ho mereixen i no tenen la culpa que faci mal temps. Ho has sentit bé, Toni? Sí, tot. Ho has sentit tot. Perdó. Tres nota. I volen ser notíssim el dia de la celebració de la festa. Que és de meravellosa la vida. Vaig a preparar-ho tot. Molt bé. I m'ho vacia encara molt més. Thank you.
està de bom a bom. No hi cap ni una agulla. Així que ja podem salvar. Bueno, ja tenc tota la família a bord. Esperem que el crit del navegant ens guiï i ens proporcioni una bona navegació. Pensa.
cert. Bé, jo et deixo. Quina manera d'anar a ser cap d'any. Com va, Francesco? Com va ser bé? En casa sí. Ara en se va ser en casa molt millor, molt millor. És que la cosa m'agrada. No fa falta que me regalis la vida. Ja sé prou bé el que m'aprecies. Hòstia, jo li dec tot a vostè. Què faria jo sense la seva protecció? Vostè és un home, és la seva altesa, un home excepcional. Perdoni, la seva altesa. Sí, sí, ja està. Mira, has vist el capità? Sí, ha dit que ha sentit un renou raro per dins la màquina i s'ha anat a la sala de màquina. Un renou raro? Sí. Te deix, vaig a veure'l. Vaig. Hala, ja he tornat a quedar tot sol. Tot cau sentat i me deixa. Però no hi estaré massa tendre, vaig a veure qui vaig.
Estimat Senyor, ses hores m'apareixen meses i els dies m'apareixen més llargs que els anys des de que estic separada de vos, Mercè. Jo, amb ànsia, esperava sa vostra carta i no sense pesar me veig privada dels escrits que tant i tant estim en aquest món. Precisa sentir els rigors de l'absència per comprendre el turment que causen a un cop que tot ho sacrificaria per una sola mirada vostra. Senyor, que gran seria la meva alegria si vinguéssiu a l'estaca. No podeu imaginar com enyor la vostra companyia. Immediatament. Una altra cosa. Continua
pagament de la manutenció. Però, senyor, la manutenció és aquí? Vull continuar la manutenció del cas. Dels cas? Així ho faré. Gràcies, bona espera. Quina tristesa més gran. Ara em penedeix per no haver contestat a cap de les seves cartes. Em tristeix per no haver reconciliat amb la Nina. Sempre la duré dintre del meu cor. Però bé, el món no s'atura i la vida continua. Come on.